Sovint els mitjans ho anuncien com una deriva mental dels polítics catalans. Però pensar que el procés és obra i origen del govern, jo crec que és un error. Jo entenc que ho ha llegit i ho ha incorporat. En aquest sentit, potser es veu més que la gent, la societat civil, va treballant més ràpid que això, que no pas els polítics, no? No podem deixar totes les cartes a mans dels que lideren el projecte, perquè és quan el projecte en si forma part d'una timba i poden jugar a les pedretes, jo en tinc més, jo en tinc menys, fins a rebaixes. La societat organitzada i fent accions té capacitat per canviar coses, ho hem vist amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, per exemple. Potser tots aquests moviments s'han generat a posteriori de que les coses hagin passat, no? Llavors potser seria un fet del qual la societat podríem aprendre, en el sentit de dir, potser toca ser implicat o intentar ser participatiu abans de que hi hagi els problemes. Que sí que s'han de veure les coses en temps, però hem de ser realistes. Vull dir que no ens podem conformar, dir, s'havia d'haver fet abans. No. No importa el moment que estem. El tema no és dir s'havia d'haver fet abans, sinó dir, de cara al futur, potser hi hem de ser proactius. Però actuar avui, perquè el futur es fa cada dia.